30 anys fent vincle, 30 anys haciendo vincle, perquè les dones ens empoderem de la nostra vida. Jo estava treballant ja feia molts anys en negre, no? Estava en un moment en què per mi la feina era algo que jo no havia deixat de fer mai, però en la meva vida personal era la família, no? el més prioritari. I aquí vull donar-li la volta, jo vull treballar legal i llavors vaig a surt amb aquesta petició. Sempre professionalment m'he sentit molt ben atesa, però també la part afectuosa que necessitem les persones també. Jo sé de la meva feina, però no sé de gestió, no sé d'empresa. I llavors aquí m'he trobat des de tot un camí fins que m'he pogut donar ja d'alta d'autònoms i sempre m'he sentit molt ben acompanyada. Crec que hagués estat possible de fer tot aquest camí sola, però des de luego molt més difícil, molt més difícil. He fet també cursos, acompanyament amb altres dones i sempre m'ha agradat perquè respectant el que som cada dona, el que més m'ha agradat dels grups de dona és que cadascuna som del nostre pare, de la nostra mare, o sigui que no som dones que participem de la idea de vida ni ideològicament igual, però sí que surt és capaç de fer un espai de trobada. I per mi, sobretot, el no sentir-me sola en aquest camí, jo treballo sola, llavors és un punt de soledat, sempre surt, quan ho necessitat està allà. Per 30 anys més acompanyar les dones.